Radio Nacional de España en la Comunidad Valenciana. La 1:00 p.m, 12 minutos. Como les hemos anunciado, tenemos con nosotros a Mónica Oltra, la diputada por la coalición Compromís. El jueves se constituyen les Corts. Mónica, bona vesprada, benvinguda. Hola, ben trobats. I supose que ja preparada, no?, per a l'inici de la marxa ja, que n'hi ha molt que fer o què? Sí, esta és la legislatura, jo crec que del canvi, i per tant nosaltres n'hem anomenat així, no? És la legislatura en la que han de canviar les coses a nivell polític, en les institucions, també a nivell social, i nosaltres ahí tenim una aposta ben clara de que aquesta siga la nostra legislatura, de que la gent entenga que n'hi ha un altre model possible, i per tant és la nostra legislatura també de la proposta, combinada amb la crítica, però fonamentalment de proposta. No? Suposa que en aquest sentit vostè anirà en la mateixa línia o va canviar una miqueta la manera de fer oposició o què? O va ser encara més dur? Bueno, l'oposició se correspon amb un govern que tenim corrupte, amb un govern incapaç de donar respostes a la crisi, de donar respostes al patiment de milers de famílies que tenen moltes de les seues persones sense treball. Algunes d'elles, totes les components de la família estan en l'atur i per tant no tenen cap ingrés, i front a això tenim un govern que s'ho ha estat passant molt bé. Tenim unes institucions on governa el PP, no només al govern valencià, també a la Diputació de Castelló, a la Diputació d'Alacant, on la corrupció és la senya d'identitat i on alguns s'ho han estat passant molt bé, com l'alcaldessa d'Alacant, com, en fi, tots estos que estan tan amigats amb empresaris que els fan tratges a medida en els plans generals d'ordenació urbana i que després aquests tratges tornen en forma de sastreria, no?, al president del Consell. I nosaltres, evidentment, això se mereix una oposició dura, però també una oposició que tinga un model diferent, no? I en això ens anem a centrar en esta legislatura. Malgrat el que vostè està dient i la pujada de Compromís, recordem que han 3 parlamentaris, en general ha pujat, han fet vostès una lectura molt positiva d'estos resultats. Tenen esperança en que això siga un punt d'inflexió, és a dir, que la cosa no se desunfle, perquè, vaja, com vostè diu, el PP torna a guanyar per majoria absoluta. Què és el que passa en la societat? Què és el que no funciona bé, o és qüestió de comunicació, o per què? Bueno, passen moltes coses. Passa que n'hi ha una crisi molt dura, no?, que fa que molta gent ho estigui passant mal. Crisi conseqüència d'un model especulatiu que no anava enlloc. Nosaltres ho vam dir moltes vegades, no? La política era pa per avui, fam per a demà, no? I ara s'està demostrant, vull dir, aquesta especulació immobiliària, vinga a fer pais, que unflava l'economia durant un moment donat. Va haver molta gent que estava treballant en la construcció, etc., però això tenia els dies comptats, no? Ara que tot això s'ha trencat, perquè era una crònica d'un esclatament anunciat, bé, doncs ara estem recollint, sobretot en comunitats on se va refiar tot a la rajola, no se va diversificar l'economia, no es va apostar per els sectors industrials tradicionals, no es va apostar per fer més competitiva la nostra agricultura a través de buscar nichos, per exemple, com l'agricultura biològica, una reconversió ecològica de la indústria que ens haguera donat aquest punt de qualitat que necessitem ara per a competir. Nosaltres ho vam refiar tot a la construcció i a competir per preu, i per preu sempre n'hi haurà algun país que explote més els seus ciutadans i per tant per preu no podem competir en Europa, no? I això no s'ha entès per part del govern, no? Però sí que s'ha instal·lat en la ment de la gent la idea de que així abans s'enllugaven els gossos en llonganisses, que no era veritat tampoc, no? I que ara pues, la cosa està molt mal, i per tant la dreta sí que ahir ha instal·lat un discurs molt en la ment de la gent, que hem d'anar poquet a poquet, que la gent també pense que aquell model és el que ha sigut la causa de la crisi d'ara, no? I que aquest model no és bo, perquè a més és insostenible i no garanteix a les generacions futures, és a dir, als nostres fills, una vida habitable en aquest planeta, no? Entonces, tot això, explicar-ho, pues, és complicat, però també és un repte que tenim per davant, no? I en aquest sentit estem molt il·lusionats, i també és cert que el PP ha dominat el discurs a través del control dels mitjans de comunicació públics, com Radio Televisió Valenciana, no? Entonces, que han sigut una corretja de transmissió del Partit Popular, no? Un òrgan
que fora plural i que responguera a una informació veraç, i això també, evidentment, té molt a veure en la victòria del PP. No? Vostè, n'hi ha que dir que, que en la xarxa, en internet, està molt present. De fet, la campanya, vostè explica moltes vegades que l'han fet a través d'internet. No n'hi ha... no estem en crisi, no han hagut els diners que calia. Jo crec que això pot ser que ha sigut fins i tot més positiu, no? I una qüestió, després en els corredors i en les Corts, vostè diu les coses com vostè les diu, evidentment. Després en les Corts parla en la gent del PSOE, en la gent del PP, parla vostè en Camps o li fugen o què? Bueno, Camps me fuig, però no a mi, a tot el món. Vull dir que ell s'amaga hasta per a votar, no? Recordeu-vos que el dia de la votació no n'hi va fer públic hasta 5 minuts abans a quina hora anava a votar, no? Perquè ell s'amaga perquè, com altres alts càrrecs del PP, quan ixen al carrer els diuen que són uns corruptes i que se'n vagin, no? Jo, de fet, crec que ell, si la gent tinguera la possibilitat de desbloquejar les candidatures i de votar dintre... jo vull votar PP, no? Però dintre de PP no vull votar als corruptes, per exemple, jo estic convençuda que ell no haguera eixit, no? Però ell s'empara en aquest tancament de llistes, no? Però jo sí que parlo normalment en tot el món, no? Altra cosa és que alguna gent a mi no me parla, però això ja és qüestió d'ells. És que l'ho dic perquè, m'he replegat una anècdota d'internet que li va ocórrer fa uns mesos en la que vostè estava parlant i algú, no sé per què, se comença a fer un rotllet en uns papers. Anem a recordar-la. Avui en dia siga el que és, i n'hi ha 3 països que no han fet aquesta separació, siguen el que són. No obstant això, sempre n'hi ha. A vostè li importaria fer això després? És que és un poquet molest. Vengo reñido de casa. No, no li estic renyint, li estic demanant. Señoría, li estic demanant, és que és molt molest. por favor. Si no li importa, si vol, seguís, però... Senyora Oltra. És un poquet molest. Jo, mentre vostè està parlant, he escoltat en molt de tal. Jo li ho demano, si vostè no vol, per res. I li ho agrairia, també. Gràcies. Sí, per això és important, precisament per aquestes coses és important, l'educació és important. I aquí estem parlant d'educació, que és fonamental. N'hi ha educació en les Corts. Bueno, ja veiem que de vegades no. A vegades no. Això era un diputat del grup popular, tinc entès, no? Que vostè estava parlant. I ell estava trencant papers a un pam d'on jo parlava. I, clar, és molt molest tindre una persona vinga de trencar papers. I és que, a més, és un paradigma de com entén el PP la política en este règim que ha volgut instal·lar a la nostra terra. I és que jo sempre els deia, vostès tenen molts més diputats que nosaltres i vostès ens van a guanyar la votació, però el que no tenen dret és a no deixar-nos parlar, perquè l'únic que ens queda així és la paraula, evidentment, perquè la majoria la tenen vostès, però ells el parlamentarisme no l'entenen a vegades així, no? I a mi me fa molta gràcia quan a nosaltres ens diuen, ens acusen de fer política espectacle, quan som el grup parlamentari que més propostes ha presentat, que més proposicions de llei ha presentat, moltes més que qualsevol altre grup de l'oposició i del govern. Ens acusen de política espectacle i aquestes coses que fan ells, no? de trencar papers, d'insultar-nos, perquè els insults més grossos que s'han sentit en les Corts en aquesta última legislatura les han fet fins i tot consellers del Partit Popular, com el senyor Cotino, i alcaldes com l'alcalde Torrevella, el senyor Hernández Mateo, en fi, que han tingut una llengua, i això sembla ser que per alguna part de la societat i dels mitjans de comunicació és lo correcte, no? I quan nosaltres hem denunciat la corrupció ens diuen que fem espectacle. Pues no, nosaltres fem resistència pacífica democràtica, que creiem que és molt important perquè hem de salvaguardar les nostres institucions i la nostra democràcia dels corruptes i dels corruptors, i per tant, bueno, pues ahí estem, no? I en les xarxes és evident que ens han servit molt internet, YouTube, les xarxes socials, per a poder traslladar el nostre missatge sense mediatitzar, no? Ahir la gent ha vist el que ha passat, ni més ni menys, no? No és, este periodista diu que Mònica Oltra ha dit que... No, o sigui, ahir la gent ho ha vist directament, i jo crec que aquesta immediatesa és el que ha triomfat també molt en internet. No? Estàvem parlant per el tall que acabem d'escoltar d'educació. Vostè creu que és necessari fer retalls en aquests temps de crisi precisament en educació, i precisament vaig al tema de la política lingüística o trilingüística que ara ha tret el conseller Font-de-Mora, que està sustentant moltes crítiques per part de sectors que veuen que el valencià se queda en un racó? Sí, bueno, absolutament no. Els retalls, i menys en temps de crisi, si tu el que me comences és a fer retalls en educació, el que tindràs després és gent menys formada i gent que no podrà ser competitiva, no? Perquè estem en un sistema en què precisament el que se vol és que la gent siga competitiva. Si tu talles allò que te pot donar creativitat, el salt de qualitat, inventiva i més de, que és tindre gent formada, tindre gent que després accedirà a la universitat, als oficis, a les professions,
pues, aleshores t'estàs posant a tu una trava per a poder eixir de la crisi. Precisament en temps de crisi jo crec que on més s'ha d'invertir és en educació, i lo de Font de Mora, bueno, en fi, és que lo de Font de Mora és inqualificable, no? Este senyor se maneja, pues això, no? Com dic jo, el govern se maneja entre el delicte, l'ocurrència en este cas, és a dir, l'esperpent, no? I este és el conseller de l'esperpent, no? I el deute que no poden fer res, la inactivitat total, no? Entonces, bueno, este és el conseller que li toca el paper d'esperpent i de traure's aquestes coses. A més, diu, n'hi haurà educació el 33%, 33 i 33. L'altre 1% no sé si serà en xinès. Que aplegar el 99 ni contar, no? Sí que jo no faria un dol per l'educació pública, no? Jo crec que hem de fer un rescat de l'educació pública. Jo no sé si vostès tenen en el seu projecte de futur, en el seu programa, alguna altra manera de, no sé, de fer educació o d'incloure el valencià sense que, bueno, que passen aquestes coses, no? Que quede exclòs. Perquè ho dic perquè arribarà un moment que els xiquets estan parlant-los en castellà, en anglès, en valencià. Els pares pensaran, bueno, el meu fill s'enterarà de lo que estan explicant-los o que en classe, en escola? Bueno, anem a veure, una cosa és la llengua vehicular i una altra cosa és tindre competència lingüística en moltes llengües, quantes més millor. Està demostrat que els xiquets que són bilingües de xicotets tenen moltíssima més capacitat per aprendre un tercer, un quart, un cinquè idioma, que és que no, no? Jo, per exemple, vaig ser bilingüe, perquè la gent, bueno, no sé si els oients ho saben, però jo vaig néixer en Alemanya, per tant jo tenia dues llengües, el castellà i l'alemany, i en fi, i tinc una facilitat més gran que altra gent per aprendre idiomes, no? De fet, el valencià no se m'ha donat gens malament, no? Que el vaig aprendre després. Pues igual passa. Nosaltres tenim la sort de que tenim un poble en el que se parla valencià i se parla castellà, i per tant, si nosaltres fomentem precisament l'educació en valencià, com que el castellà estem immersos en un domini lingüístic castellà, pues que ve a soles, correcte, tu ja tens xiquets bilingües que el tercer idioma, siga anglès, siga francès, siga l'idioma que siga, entra molt més fàcil. El problema és que este govern s'entesta en fer lo contrari. Vull dir, si tenim ja una capacitat d'entrada que és tindre el valencià, en comptes de promocionar-lo, el que fan és retallar-lo, amb la qual ens resten competència lingüística. Entonces, és una política calculada, els molesta, jo crec, la diversitat lingüística, els molesta el valencià, i aleshores és una excusa la introducció de l'inglès per a carregar-se el valencià, però no és per adquirir més competència lingüística, perquè si fora així, els xiquets d'infantil tindrien mestres d'anglès, i no els tenim, perquè la conselleria no li ha interessat. Entonces, no és una estratègia per a augmentar els idiomes dels nostres xiquets, sinó per carregar-se el valencià, i en aquest sentit nosaltres diguem que és el contrari, és el que fa que els nostres xiquets tinguin més competència lingüística. Educació en valencià, evidentment compaginada amb la introducció del castellà, i després els altres idiomes, anglès, evidentment, perquè sembla ser que és el més domini, i el francès, i les llengües que la gent tria, no? Hasta el xino mandarín. Què tant li agrada al conseller? Suposa que estan satisfets. La presidenta de la Junta Electoral de la Comunitat Valenciana, Pilar de l'Oliva, acaba de recomptar i validar avui en un acte públic les més de 64.000 signatures que han recollit per la iniciativa legislativa popular en favor d'una educació infantil de 0 a 3 anys, pública i gratuïta. Això està bé. Això què vol dir? Bueno, pues això se va materialitzar, vull dir? Bueno, això esperaríem, no? Falta que el PP ho vote, això, no? I ho posa en marxa. Això voldria dir que igual que uno ara va a un xiquet o una xiqueta de 3 anys i el du al col·le i té una plaça garantida, que això passe des dels 0 anys. És a dir, aquelles famílies, és una etapa evidentment no obligatòria, per a aquelles famílies que vulguin dur els seus xiquets al col·le, igual que ara tenen que pagar caríssims preus per guarderies privades, que pot eixir, depenent del municipi. N'hi ha municipis on l'Ajuntament igual ho subvenciona en part, però en València, per exemple, en València capital, pues això pot eixir entre 300 i 400 euros si el xiquet va a menjador, no? Pues que això s'incloga en una xarxa pública. Entonces, igual que tu als 3 anys dus el teu fill al col·le, pugues dur a partir dels 0 anys, si així no ho decidís la família, no? I en aquest sentit, bueno, pensem que això sí que seria una manera de millorar el nostre sistema d'ensenyament, de millorar també la possibilitat de les dones i els homes de conciliar la seva vida familiar i laboral, i de millorar, evidentment, l'educació dels xiquets, que està demostrat que quan més temprana és l'estimulació, millors resultats també donen, no?
Una qüestió, vostè que és l'assot de Camps, del senyor Camps, no sé. així, No vull almenys ser-ho. en la xarxa així la reconeixen. Quin és el pròxim lema de la seva camiseta, que ja les ha fet molt populars? No, és que jo els lemes de les camisetes no són així premeditades. Normalment solen ser conseqüència d'alguna injustícia, no? I les que han sigut així cridaneres, com la última de Canal 9 Manipula, pues, evidentment era un crit democràtic, perquè després de 4 anys de no haver xafat mai un plató de Canal 9, aquest dia va ser el primer dia que jo vaig entrar en Canal 9, no? Pues no anaven a anar allí com si no passara res, no? Perquè en una situació d'anormalitat democràtica, pues en principi uno té que respondre amb educació, però amb contundència, no? I això és el que jo he fet a través de les samarretes, que és el que m'ha resultat quasi més efectiu, no? I no molt car. Que per cert li van ficar un rètol, sí. rètol ahí per a que es vera bé, per a que saber la gent qui era, clar, es va estar molt Si d'estona algú rètol ahí. Si algú dubtava de lo que deia la camiseta, me donaven la raó. I ens queden uns minuts per a fer el recompte de l'actualitat. Abans que res, i d'acabar esta entrevista, m'agradaria que ens parlara del moviment 15M, què és el que pensa respecte a aquestes reivindicacions que està fent la ciutadania. Així en la plaça de l'Ajuntament de València ho tenim, i suposo que haurà estat per allí estos dies, no? Sí, jo he anat a títol individual quan ja va passar la campanya, perquè no volia que ningú barrejara el que era la campanya electoral, i evidentment si vas allí a la plaça en plena campanya, pues algú podria dir que s'està fent allí campanya, i això no ho volíem, i per tant vam anunciar des d'un principi que nosaltres a la plaça aniríem quan se passaren les eleccions, i he anat allí, he anat amb els meus xiquets, és un ambient a més molt agradable, igual que els vaig dur a votar, després els vaig dur a la plaça perquè vegueren que la democràcia és algo més que votar una vegada cada 4 anys, i jo crec que això precisament que jo li explicava als meus fills és el que intenten explicar la gent jove i no tan jove que n'hi ha en la plaça, i és que la democràcia és molt més que anar una vegada cada 4 anys a votar. Des de Compromís nosaltres això ho hem anomenat la democràcia de tots els dies, on la gent se compta en la gent no només per a elegir els seus representants, sinó també per a decidir dia a dia quina política, quines infraestructures, quins events culturals volen en la seva ciutat, en els seus pobles i en el seu país. No? Ràpidament, què és el primer que necessita la comunitat valenciana? Què és el primer que canviarien vostès? El primer que canviaríem... A partir de dijous. A partir de dijous, bueno, estem en l'oposició, no? Però el primer que anem a canviar són les cares de la gent que vol canvi. És a dir, anem a empoderar a la gent i a dir-los que és possible. Mónica Oltra, diputada per Compromís, gràcies per haver estat avui nosaltres així en Ràdio Nacional d'Espanya. Ha sigut un plaer parlar en vostè i conèixer aquest projecte de futur que han preparat des de Compromís, i res, agrair-li com sempre la seva presència i les nostres convidats. No, moltíssimes gràcies a vosaltres, i gràcies també per ser un mitjà públic, i quan dic això estic dient molt. Gràcies. Això és Ràdio Nacional d'Espanya, la ràdio de tots i per a tots. Efectivament, i de totes. Moltes gràcies. Nosotros ahora en unos segundos retomamos de nuevo la actualidad aquí en Radio Nacional de España, en la Comunidad Valenciana, con todo lo que ha acontecido en esta jornada del lunes 6 de junio. (13 horas), Comunidad Valenciana. Con Carmen Salvador y Miguel Ángel Orts.